Hola, soc el Daniel Galindo de l'empresa AudioCerver i en aquest vídeo el que m'agradaria explicar-vos és la característica que tenen les pissarres interactives Promethean amb tecnologia electromagnètica de doble entrada. La sèrie 300 i la sèrie 500 ve amb llapisos de dos colors diferents que funcionen igual si no activem la doble entrada, fan el mateix, és a dir, si jo selecciono vermell, els dos escriuen en vermell, però si activo la funció de dos usuaris simultanis, apareix automàticament un menú a l'esquerra i un dels llapisos escriurà segons el que jo hagi programat allà i l'altre seguirà fent-ho segons el que hagi fet aquí. És a dir, aquest escriu en negre, aquest en violeta i els dos ho fan al mateix temps i en qualsevol lloc de la pissarra. És un tipus de doble entrada real. Jo puc escriure a qualsevol lloc. La doble entrada, a més de que dos alumnes puguin estar fent dues coses diferents en dos colors diferents i poder anar distingint què fa un i l'altre, també serveix per fer pràctiques d'aquest tipus que faré ara, que és que mentre un busca una paraula en castellà, l'altre ha de buscar la seva traducció a l'anglès. Això és un joc que podem fer entre dos alumnes i podem intentar fer-ho el més ràpid possible, d'acord? De manera que poden interactuar dos nens o nenes amb la mateixa pràctica i fer-ho al mateix temps, com heu vist ara mateix.